Nosaltres hem fet de paleta sempre, ja el meu pare en feia, nosaltres, jo i el meu germà en fem, i feia més que tot de paleta. Però vam fer una font amb trencadís al poble del costat i arrel d'allà ens va sortir aquesta feina d'aquí, que vam començar per poca cosa i ja ho hem acabat fent tot el que és el trencadís de la casa. Jo n'he anat parlant amb gent d'aquí, inclús amb Jordi Faulí, amb el Ramon Espel. Ens hem mirat molt de cara a Torres Velles, les torres del naixement, que és on realment va veure una d'acabada a gaudir, i hem anat seguint bastant el que es feia allà. El trencadís només és una fórmula per seguir coses irregulars amb ceràmica, per recobrir. Però no vol dir que hagi d'estar posat de qualsevol manera. Vull dir, si anem a les torres de naixement, però és que tot té una lògica, està ben posat, està ben buscat. De Gaudí ja va jugar molt l'artesà, cada un al seu aire, que res no es veiés igual, i això és important en una obra així. Estem fent els terminals de les ofrenes, que són espigues de blat, raïms, i bueno, també n'hi ha de diferents, n'hi ha de madurs, n'hi ha de verds, tot té un significat. Com més s'acosten els evangelistes, més madurs estan. Vull dir, aquí tot té el seu... No hi ha res simple, tot té una explicació darrere. Aquí és la que té la ceràmica i quan ho tinguem destapat... Aquest terminal el que ha costat més, diguéssim, el que ha donat més feina és que és molt gros, feines de manipulació, i a més hi ha les dues peces on van els escuts de ceràmica, que estaven partides en dos trossos. I els havíem d'ajuntar i que s'avingués tot, tant l'armat com el trencadís, com tot, no? I això ha sigut els reptes més difícils que hi ha hagut de cara a la peça. Temes de trencadís això ho tenim bastant per mà i cada lloc fem servir diferents tècniques, però ja ho tenim molt per mà. El que passa que el muntatge de la peça en si, que és tan grossa, és el que ha donat més que per fer anar al cap, diguéssim. En aquest cas estan fetes amb motllo. Diguéssim, el trencadís està primer. Primer es fa la peça original, que es pot fer amb guix o amb forexpan, i després es fa el motlle, no? Sobre això treuen el motlle, nosaltres ens el porten, marquem allà on van diferents classes de trencadís i allà enganxem el trencadís al motlle. Hem de fer servir una silicona que no enganxi molt, però que aguanti el vibrador, que no ens els arrenqui quan estem omplint de ciment, això sí. Després ajuntem, posem l'armadura, omplim de ciment, el ciment agafa el trencadís, nosaltres desemmotllem, que és una part molt important. El motlle s'ha de fer molt ben fet, que quan desemmotllis no es trenqui res, ni cap aresta, ni s'arrenqui res. Desemmotllem i després el ciment ha agafat el trencadís, ja queda amb la mateixa pasta de dintre del cor de la peça, agafa el trencadís, que és el sistema que va inventar Gaudí, diguéssim, de cara que durés molts anys i que anés bé. Abans es feien els motlles, ara es fan en fibra, abans es feien amb guix, i després els enganxaven, el trencadís l'enganxaven amb farina molla, feien com una cola, forraven el motllo en papers de diari i enganxaven el trencadís allà a sobre. Com que es feia manual i això, algunes peces queien però moltes aguantaven. Ara amb els vibradors, si ho féssim així, cauria tot. Si és totalment pla, pots jugar amb el tamany que vulguis. Pots fer els formats, pots fer un trencadís que quedi molt bé al teu aire, vull dir, el que vols ho pots fer. En canvi, quan és la peça corba, com més corba és, més petita ha de ser. Perquè tu la presentes allà al motllo i si et fa pont o et balla, si és corba així o corba així, et farà pont o et ballarà i després ja t'ho diu el motllo la mida que necessita. Els que porten el medalló les cares són llises, en canvi el que porta la ment, que és aquell que fa mitja lluna, aquell és totalment curvo. I allà sí que ens ha marcat una mica les mides al motlle, diguéssim. Hi ha pòrfid, hi ha gres, hi ha sènia, diferents colors de sènia, hi ha rosat, verdós i beix. Vull dir, hem fet una mica de combinació amb els colors. Moltes vegades hi ha degradats, dintre d'un mateix color hi ha diferents tons, o amb dos o tres colors ens marquen si volen que n'hi hagi més en un punt, més en un altre, i després ens deixen una mica el nostre aire també. Ells ens donen més o menys el que volen, i ens deixen fer bastant el nostre aire. És un honor, te diré, no? Treballar aquí. Et sents satisfet quan has acabat de fer una cosa i treuen tota la vestida, es veu ben net el primer dia, allò que es veu brillant. Hòstia, et sents satisfet i molt a gust.